Comencem la volta al món sense anar massa lluny. Comencem per aquí, a la Unió Europea, perquè no parlarem de coses importants, com és la festa d'aniversari de Lamine Yamal, i això ja en parlen els nostres mitjans nostrats de Catalunya i de l'estat espanyol, sinó que parlarem de coses més mundanes, com és l'MFF. L'MFF. L'MFF, què és l'MFF? Que bé. Dues línies, és a dir, la gent que ens segueix segur que sap que es parla molt de que la llei més important de la legislatura a Catalunya o a l'estat espanyol és la llei de pressupostos, no? Doncs l'MFF, que seria el marc financer plurianual, és el pressupost de la Unió Europea per 7 anys. Per tant, el que es decideixi en aquest MFF marcarà molt la política dels propers anys a la Unió Europea. I, per tant, estem parlant de que la Comissió Europea demà, que és una llàstima perquè avui podem parlar moltes coses i demà se'n pot anar tota la merda, però... Com passa a vegades. Com passa moltes vegades, però nosaltres intentarem posar una mica on s'ha de posar la mirada per saber què és important i què no és important en aquest pressupost, que recordem és de 7 anys. Serà el pressupost que tindrà la Unió Europea des del 28 al 34. Ajudeu-me una mica a desgranar on hem de posar el focus, què és important saber d'aquest pressupost que demà la Comissió farà una primera proposta i que després s'haurà de negociar durant un any. Qui comença? Oriol? No, un pressupost que a diferència dels altres països de la Unió Europea, governs regionals, etc., s'aprovarà sí o sí. Vull dir que no pot caure no caurà la von der Leyen la von per der això. Leyen perquè no aprova el pressupost. O sigui, hi haurà pressupost. Això segur. Res, no? Aquí que s'ha de veure és, demà el comissari de budget, de pressupost, ens presentarà la proposta i la von der Leyen i a veure què diu aquesta proposta. Hi ha moltes coses a dir. Primer, si s'augmentarà el pressupost, no s'augmentarà, no? Això és important. I com s'estructurarà aquest pressupost, no? Perquè hi ha una reestructuració important a fer aquí. I hem de veure com això, com apunta aquesta reestructuració. Perquè ja hi ha hagut alguns leaks, no? Algunes filtracions, hi ha uns quants que apunten que... Hi ha hagut uns quants, us deixo a vosaltres. Quins sabeu? Què heu detectat? Va, ataca. No, a veure, una prèvia, ara ens hi posem amb això, però també per una mica situar que, tal com passa amb els estats, també els pressupostos aquí a la Unió Europea no simplement es tracta de fer números i posar partides, sinó que són una cosa sumament política i molt ideològica, no? I per això, en aquest moment que parlem sovint de la cruïlla a nivell polític que ens trobem, doncs encara més, no? On posarem els diners i on posem les prioritats polítiques aquests 7 propers anys, a partir del 2028, doncs és sumament important. De leaks hi ha hagut molts. Va sortir, per exemple, aquest rumor, que és bastant constatat, que la von der Leyen volia, la seva idea era eliminar, per exemple, molts dels programes que hi ha avui en dia encara amb els pressupostos actuals, de diferents àmbits, d'educació, de cultura, de transports, d'energia, i el que volia era fer com 3 grans paquets que ho englobin tot i que, a més, vagin directament als estats i que cada estat els utilitzi per fer les reformes pertinents, sobretot molt enfocats en competitivitat, molt enfocats en defensa, que ara suposo que aquí ho desenvoluparem més. I una dels principals missatges que estava enviant i que ja havia despertat molt els recels dels seus propis comissaris, dintre del col·legi de comissaris, era que volia retallar molt, per exemple, en polítiques de cohesió i, evidentment, en temes mediambientals i en temes agrícoles, també, de la política agrícola comuna. Perquè, segons ell, fusionarien la PAC i el fons de cohesió en un mateix paquet. Exacte. A més, en un paquet que podria anar en clau estatal, és a dir, centralitzat, de manera que les regions perden molt de pes en tot això. La PAC sembla, pel que algun leak he llegit, alguna filtració, que sí que tindria un pressupost propi, però alguna de les línies importants que té desapareixeria i s'aniria dins de competitivitat. Per tant, mantindrien el que és el tema dels pagaments directes a agricultors com una línia pròpia, però després sí que és veritat que hi havia unes línies de finançament, de modernització del món rural, d'adaptació a les lleis climàtiques, etc., que tot això seria competitivitat. Doncs, segur que hi hauria paraigües, hi hauria 2 paraigües, competitivitat, on aquí hi hauria defensa també i tot. Jo faig aquí la meva aposta. Això que deies en què ens hem de fixar, fins ara hi havia unes quantes línies d'àmbits com d'actuació que marcaven aquest pressupost, i jo, tenint en compte que el mantra d'aquesta comissió ha estat des de ja fa mesos la simplificació,
Jo crec que anirem cap a un pressupost, això és una aposta que estic fent, no sé què ens jugarem, no sé què us he de portar al proper podcast, però jo crec que una de les apostes que jo faria és que veurem bastantes menys línies d'actuació, o sigui, que veurem bastant més simplificat, això segur. Jo crec que jo apostaria que anirem en aquesta línia i que segurament una d'aquestes serà competitivitat. Sí, això sembla que no... I que tot anirà bastant marcat. Perquè ara n'hi ha 7. Ara n'hi ha 7. Hi ha mercat únic i innovació digital, cohesió i resiliència, i valors, recursos naturals i medi ambient, migració i gestió de fronteres, seguretat i defensa, veïnatge i món i administració pública. O sigui, hi ha 7 línies dins el... Que quedaria reduït a 2 o 3, ja la PAC a banda, ho acabarem de veure, perquè al final tot són filtracions, però serien 2 o 3, i l'altre dia vaig sentir un diputat que deia quan poses moltes coses en una mateixa olla és perquè hi ha poc tall. Sí, totalment. Pot ser que, clar, al final es desdibuixa tot i quan tu ja... Un dels leaks que hem vist, per exemple, de programes que coneix la gent i que són com més del seu dia a dia, és programes als que tu pots accedir com a ciutadà normal i corrent, com Erasmus, que tothom el coneix. Doncs hi ha un programa que és, diguéssim, semblant en el sentit que també està adreçat a la joventut, que és el European Solidarity Corps, Cos Europeu de Solidaritat, crec que li diem en català, que és un programa per finançar els voluntariats. Aquest programa, almenys en els documents que hi ha filtrats fins ara, desapareix. Aquest programa se'n va, això queda dintre d'Erasmus, sembla, i per tant aquest programa, això, no? Comences a posar coses dintre del mateix sac, aquest programa se'n va. No garanteixes la viabilitat, no? Aquest programa se'n va i, per tant, el suport perquè els joves puguin fer voluntariat no sabem on anirà, o si és que es manté, o si això passa a ser història. Totalment. I a mi el que m'agradaria, no sé vosaltres, jo m'estic imaginant ara mateix el Berlaymont, que és l'edifici on està la comissió i normalment estan els comissaris també allà reunits, com es deuen estar tots barallant, perquè al final això, penseu que ara mateix la Comissió Europea no està formada d'un sol color només, hi ha comissaris de diferents grups polítics i de visions i tradicions polítiques diferents. I clar, tots es deuen estar allà una miqueta barallant i pressionant a von der Leyen perquè, escolta, no em treguis coses de la meva competència. He llegit aquest matí a Politico, per exemple, que ja tenies el Fito, evidentment, el comissari de la política de cohesió, doncs reclamant a von der Leyen que, pobra d'ella, Fito, de Fratelli d'Italia, del partit de la Meloni, els conservadors i reformistes aquí a Europa, que ja li estava dient que no li toqués el tema de les regions, que les regions havien de continuar rebent directament finançament, perquè no podia ser que fossin directament els estats que ho mantinguessin. També suposo que la Minzato ha estat pressionant molt pel tema del Fons Social Europeu, perquè també se sentia que potser la von der Leyen se'l carregava. Estem parlant d'un dels programes més importants. Si parlem de la transició justa, la transició digital, la transició social, doncs no pots prescindir d'un programa com aquest. Veurem al final demà com se'n surt la von der Leyen a negociar amb tothom. Fa un parell de mesos, no fa més, o sigui, això és més o menys bastant recent, hi havia una carta dels 27 ministres de Cultura, dels 27 estats membres, amb tots els colors polítics que ens podem imaginar, signant una carta conjunta demanant, sisplau, que el programa Europa Creativa no desaparegui. No, que serà difícil segur. I prova d'això són els 2 anys que la von der Leyen es posa per negociar-ho, perquè queden 2 anys per posar en marxa el nou pressupost. Llavors, clar, evidentment, Berlaymont ja porta treballant des de fa molt de temps amb això, trucades n'hi ha i pressions les rebrà. Però a partir d'aquí hi haurà reaccions, moltíssimes reaccions. Però aquí ens hem de fixar amb l'estructura, com parlàvem ara, de l'MFF, el pressupost, quina forma tindrà, agrupant. I el que deia abans, no hem de negar tampoc quants diners tindrà aquest pressupost. Si s'augmenta el pressupost i com s'augmenta, si és per, diguem-ne, invertir més en la indústria de defensa i les capacitats, diguem-ne, de defensa d'Europa, o què. I també una pregunta que ens hem de fer és com hem d'aconseguir els diners per aquest pressupost. És una pregunta important. És a dir, estarem proposant nous impostos? Proposarem noves fórmules per recaptar impostos o continuarem amb la fórmula en què ens hem finançat fins ara a la Unió Europea? Vull dir, els reptes que venen per endavant són molts, no? Tenim la guerra a Ucraïna, la guerra amb els aranzels amb Estats Units, tenim les emergències climàtiques, tenim la qüestió migratòria... Vull dir, hi ha moltíssims reptes. Transició digital, verda, social... Vull dir, és molt, diguem-ne, ambiciós i tenim molts i molts reptes, no? Llavors, en Draghi, en el seu famós report, que tothom fa praising a l'European Bubble sobre ell, ja parlava de que no ens en sortiríem si aquest pressupost no augmentava.
Però què passa? Que hi ha una alta divisió, com sempre, a dins dels estats amb el tema de més o menys diners, no? França sí que ho veu amb bons ulls, però tenim els països frugals que no volen sentir parlar d'augmentar pressupost. Més no ho hem dit, però vull dir, el pressupost europeu es nodreix de les aportacions directes dels estats en funció dels seus PIBs, també. Exacte, per tant, tenim els estats no gaire inclinats a voler donar més diners a la Unió Europea. Per tant, això, impostos propis, fons propis, ja s'estan posant sobre la taula, s'està parlant de diverses coses, veurem amb què surt la von der Leyen. Jo crec que ja heu tocat una mica els punts que hem d'estar molt pendents. No, només anava a dir que això t'ho marca tot, perquè aquí pactes 7 anys, després sí que és veritat que vas negociant el budget, el pressupost any a any, però això no surt del marc que ja t'has marcat fins al 34. Estem parlant, per tant, d'una perspectiva temporal rellevant. Haurem de mirar, doncs, una mica com a resum del que s'ha dit. Hi haurà un augment de la defensa segur, perquè això jo crec que tothom ja està d'acord ara mateix a la Unió Europea. Per tant, això vol dir que s'haurà de treure d'altres llocs, haurem d'estar pendent d'on surt. Si és dels fons de cohesió, malament. Si és de les polítiques verdes i contra el canvi climàtic, que ja estem veient incendis, sabem la situació en la que estem, malament. Però tot apunta que és molt probable que vagi per aquí la cosa. Estarem pendents. I demà també un punt tenim alguna informació, intentarem fer algun petit vídeo actualitzat des de l'oficina per dir-vos una mica cap a on apunta això, però que encara hi ha 2 anys per davant. Quina oficina? Per negociar-ho. Una oficina que tenim aquí tancada. No sé, no me l'has ensenyat. Doncs demà us ensenyem, i farem una actualització una mica d'això, de com pinten els pressupostos que ens proposa von der Leyen. I una altra cosa, per tancar aquest tema. Important el que diem des d'on es gestionaran aquests diners. És a dir, si només es centralitzaran als estats o si les regions com Catalunya realment pintaran alguna cosa en la gestió d'aquests diners. Veurem. I sense marxar molt lluny, seguim a la Unió Europea, volia fer un petit esment del que va passar la setmana passada al Parlament Europeu amb la moció de censura a von der Leyen. Com es pot llegir això? Perquè se'n va sortir, però clar, només fa un any enrere que va ser la seva investidura, que ja va ser la presidenta menys votada de la història de la Comissió Europea, des que es vota la presidència de la Comissió, ja va ser la menys votada i ha perdut 40 vots pel camí, amb un 26% del Parlament que no va anar a votar. Entenc que per no legitimar la moció de censura que li presentava l'extrema dreta, però també per no legitimar la feina que està fent von der Leyen, que, com diem, a la part progressista del centre i progressista de la cambra no està gens contenta, sembla. No, totalment. Jo crec que d'una manera de veure-ho també és veure un cop més l'extrema dreta com marca agenda. Ja sabia que la perdria, l'extrema dreta sabia que perdria la moció de confiança, però tot i així ho va presentar per estar un altre cop al centre del debat i marcar l'agenda i poder tenir aquest altaveu i donar per parlar, i ser ells els que estan al centre del debat. També es pot llegir després com en quina situació posa a partits de centre i progressistes perquè tens davant una proposta de l'extrema dreta que evidentment no li vols donar seguiment, no els vols mantenir al centre de la notícia, però per altra banda, igualment tu et posa en una situació molt difícil a l'hora de criticar amb tota la legitimitat del món aquest primer any de la von der Leyen, que evidentment ha estat, crec que podem dir, bastant nefast pel que fa des d'un posicionament d'esquerres o progressista, ha estat bastant nefast. Per tant, et posaven un problema, com a partits progressistes d'esquerres, doncs dius, ostres, no puc votar a favor d'això perquè ho presenta l'extrema dreta, però alhora haig de fer un discurs prou clar i prou vehement contra la von der Leyen per dir, escolta, no et donaré un xec en blanc, això és un toc d'atenció, espavila, perquè al final qui te l'està presentant és l'extrema dreta, però també està aquí el partit de l'ICR, que és amb qui t'estàs aliant constantment per tirar endavant totes aquestes polítiques. Quan dic la von der Leyen vull dir també el partit que té darrere, que és el Partit Popular Europeu. Per tant, ha sigut una mica complicat també per determinats partits i grups polítics a l'hora de posicionar-se perquè l'extrema dreta també ho fa això, a vegades és intel·ligent a l'hora de plantejar qüestions polítiques. Jo crec que aquí només has tocat un tema molt clau, que és, i jo crec que una de les coses més interessants d'aquesta moció de censura és el paper del PP europeu. És a dir, per una banda tens una presidenta de la Comissió que és teva, que és del Partit Popular Europeu, per l'altra banda tens una moció de censura que et presenta a uns grups polítics amb qui estàs pactant,
proactivament, o sigui, proactivament, i ho hem vist diverses vegades, has apostat per construir una majoria amb ells, una majoria que marxa del centre polític. Jo no sé si aquí també hi ha una mica d'aquesta tensió entre certes dues ànimes del Partit Popular Europeu, no? Una que pot estar més representada per la von der Leyen i pel que representa ella, i una altra més, que és l'aposta del Weber, que clarament ha anat a buscar majories... Weber, el president del grup parlamentari europeu. Que ha anat a buscar aquestes majories amb l'extrema dreta. També, i del partit. Dels dos, sí. Líder d'oposició de von der Leyen. Totalment. És que jo crec que aquí hi ha una part important també del que s'ha d'explicar, no? De la batalla que hi ha entre ells dos. Evidentment, pel lideratge del Partit Popular Europeu, Weber no ho ha aconseguit, encara es queda en categories, diguem-ne, amb el Premi de consol. Tot i que, a veure, president del grup parlamentari, president del Partit Popular Europeu... Ja, però ell vol ser comissari europeu, però no... És un bon contrapoder. Jo crec que també en aquest sentit és molt interessant veure, per exemple, el paper que juguen o que han jugat a l'últim congrés del PP europeu delegacions com la polonesa, que segurament estarien més còmodes en un altre tipus d'aliances al Parlament Europeu diferents a les que aposta Weber. Que s'alien més amb el Partit Popular espanyol. Jo estic amb l'Eli amb el que deia, no? Que, diguem, el que li passa a l'esquerra és que va remolc, no treu pit, no té iniciativa, perquè segurament la moció de censura la podríem haver presentat alguns partits progressistes, no? I d'aquesta manera marcar agenda, i es deixa arrossegar una mica per l'agenda de la dreta i l'extrema dreta, que ho fan molt bé, que tenen iniciativa, treballen bé, i hi ha alguns que són els superfeixistes, però ja diguem-ne nazis directament, però els feixistes simplement són gent que, com els Patriots, que s'han posat a treballar aquí i treballen bé, coneixen bé el Parlament Europeu i utilitzen totes les eines que poden per promoure iniciatives d'aquest tipus. Coneixen també la cambra, que curiosament Patriots i ICR s'estan quedant amb alguns informes legislatius que clar, dius, no els acabo de veure legislant segons què, i ho faran. Per exemple, s'han quedat amb l'informe que ha de legislar sobre els reptes climàtics, els objectius climàtics. Objectius climàtics pel 2040. I això ho portarà Patriots. Vull dir, està a la dreta... El partit de Vox. El partit de Vox, exacte. I després hi ha una sèrie d'informes sobre migració que portarà ICR, el partit de Meloni. Per tant, és que, clar, les lleis europees ara mateix, no sé, podem veure que moltes de les coses amb les quals hem avançat en els últims anys de sobte es comencen a deslegislar i tirem enrere drets que donàvem per fets? Tot això, sí, totalment, i tot això està passant. Jo crec que és molt important també dir-ho, gràcies i amb la connivència del Partit Popular Europeu, que, per desgràcia, en aquest Parlament actual té la clau. Té la clau de tot, per girar cap a la dreta o per girar cap a l'esquerra. I això que ha passat tant amb l'obtenció per part de Patriots d'aquest informe que és tan important sobre objectius climàtics, com els dos informes en el Comitè de Llibertat, Justícia i Assumptes Interiors, que sobre dos informes molt importants sobre migració, un se l'ha quedat ICR i l'altre se l'ha quedat el Partit Popular Europeu. Tot això ha passat gràcies a que hi ha un president de la comissió parlamentària que és de l'IPP, concretament és una persona que coneixem tots a l'estat espanyol, que es diu senyor Zarzalejos, que és el que ha permès que això passi, perquè s'ha saltat. Ara potser seria una mica avorrit explicar com funciona la distribució d'informes i d'informes legislatius entre els comitès, però bàsicament, per fer-ho molt ràpid, en aquest comitè en concret s'estableix que per assignar informes hi ha un llistat de punts i el grup que té més punts pot quedar-se l'informe en cas que hi hagi més d'un grup que vulgui aquest informe. Si només hi ha un grup que vol un informe, se'l queda. Si hi ha dos o més grups que volen aquell informe, s'estableix que el grup que té més punts, és un sistema de punts, el grup que té més punts se'l queda i paga els 3 punts que costa un informe legislatiu. Doncs aquí es van saltar aquestes normes, que són importantíssimes pel funcionament legítim i democràtic del comitè, i el Partit Popular va permetre que l'ICR, que no era qui tenia més punts en aquell moment per quedar-se informes, el quedés. I això es passa, insisteixo, és molt important que ho diguem, perquè el Partit Popular Europeu està permetent que això passi. Són els principals responsables que això passi. I crec que és important dir-ho. El problema és que llavors les forces progressistes d'aquesta cambra es posen les mans al cap quan el PP pacta amb les forces, diguem, de dreta, extrema dreta, o no proeuropees o democràtiques, com es diu, ens posem la mà al cap
i sempre el que intentem, o intenten, és apel·lar a aquest PP més moderat, més proeuropeu, no? Més... I això no passa, en aquesta legislatura no està passant. Llavors, igual, deixem de viure una il·lusió de pensar que el PP europeu té ganes d'aliar-se amb els liberals, amb els socialdemòcrates, amb els verds, etc., per intentar moure una agenda política, diguem-ne, de benestar, climàtica, etc. Això no passa, no està passant. Per tant, canviem una mica l'òptica, diguem, destruïm aquesta il·lusió fictícia i potser comencem a pensar com hem de reaccionar. Aquí hi ha una altra vegada la batalla entre Weber i von der Leyen. És a dir, von der Leyen s'ha vist forçada des de la presidència de la comissió a poder també adoptar unes polítiques potser més de centre, algunes més progressistes, perquè ja la posició de presidència de la comissió ja t'obliga una mica a això. Weber el que vol també és desgastar Ursula von der Leyen. I la forma de desgastar el projecte polític d'Ursula von der Leyen és aquí pactar, aliar-se amb l'extrema dreta, perquè li tiri enrere tota l'agenda verda, tota l'agenda social, des del Parlament Europeu. Per tant, és que Weber el que està fent és dinamitar la presidència d'Ursula von der Leyen. Però han de ser socialistes que li salvin el cul a la von der Leyen. Els socialistes o els progressistes. El que passa és que... Qui li està fent la feina bruta és Weber. Clar, no, que s'ho envainin. El que passa és que també sempre tens aquesta tensió d'una certa responsabilitat institucional, no? del centre-esquerra i de la certesa que tenim ara que no pots construir una majoria alternativa. No existeix una majoria sense el PP, sense almenys una petita No, part del parlamentari PP. està clar que no, parlamentari està clar que no, però si la responsabilitat institucional i el sentit de país com Europa, l'ha de tenir el progressisme i hem d'aconseguir que no caigui la von der Leyen, no té cap mena de sentit. No té cap mena de sentit. Perquè guanyen, per exemple, nosaltres acabem, diguem, les forces progressistes donant un suport a un projecte en el qual no hi creiem, no? I l'esquerra, i la dreta, per contra, se l'està carregant.